A tot el món, la xifra de persones contagiades per coronavirus ja supera els 2,5 milions. En total, 2.631.839 casos positius, segons dades de l'Organització Mundial de la Salut. Pel que fa a les víctimes, va en augment. Avui n'hi ha més de 182.000, són 20.000 persones més que ahir. Els Estats Units continua sent el país que registra més casos, amb un total de 865.000 malalts. Les mesures restrictives en aquest país depenen de cada governador. Imatge insòlita, gent jugant al golf a l'estat de Wisconsin. Les altes superen les 700.000 persones.